Estem a primera línia, per tu, per Santa Cristina. La nostra posició és bastant previsible. Jo crec que nosaltres hem sigut sempre rectes i sempre hem sigut la mateixa línia. No recordo haver canviat de parer amb l'any i 6 mesos que porto tant aquí. Les ordenances fiscals de l'any 2012 les van votar en contra, argumentant-les amb 2 motius bàsics. Un, es torna a donar ara. Entenem que les ordenances fiscals es tenen que fer i treballar al mateix temps que s'estan treballant els pressupostos. Per què? Perquè jo no puc planificar quins són els impostos que vull cobrar si no sé quines seran les despeses que tindré, si no sé quins dèficits estic disposats a assumir, si no sé quins ingressos addicionals puc tindre. És a dir, imaginem que aquí estiguéssim parlant de anem a saber què és el que tenim que cobrar el ciutadà quan encara no tenim planificats ni quines són les prioritats a nivell pressupostari, ni quines són les despeses reals que tindré, ni, en definitiva, quins dèficits que segurament l'Ajuntament tindrà que assumir dèficits i tindrà que fer una valoració de prioritats. Això ho van dir ja el 2012. A veure, primer anem a treballar les dues coses conjuntament perquè estan absolutament relacionades. Això, punt 1. Punt 2. La situació conjuntural, econòmica i social, en comptes d'anar a millor del 2012 al 2013, ens trobem en una situació que anem a pitjor. I això afecta, pràcticament ja diria jo, que absolutament el 100% de la ciutadania. O sigui, no conec una persona que estigui al 2000, deu haver-li, que estigui millor al 2013 o que estarà millor el 2013 del com ha estat el 2012. Aquesta conjuntura, que és una pèrdua constant del poder adquisitiu de les famílies, es veurà agreujada en el 2013 per 2 factors claus. Un és l'increment de l'IPC, que és del 3,4%, un altre és un increment del 3% de l'IVA, i en definitiva tot serà més car el 2013. Amb la contraprestació que les expectatives salarials es redueixen, que les oportunitats de treball es redueixen, i potser és ara el moment que el polític de proximitat, que en definitiva tindria que ser, si realment exercís les seves funcions, el polític de proximitat, que és l'Ajuntament, perquè tenim que entendre que el contacte real entre ciutadà i polític, dintre de tots els esglaons de la política, realment el contacte directe és el del seu municipi. Les persones d'un poble poden parlar amb els seus regidors, les persones d'un poble no poden parlar amb un diputat o no poden parlar amb un president. Doncs dic que potser ara és el moment de que a nivell extraordinari, potser, per superar un 2013 que es preveu complicat, que a l'Ajuntament i els polítics de proximitat fessin, aquesta vegada sí, posar-se al cantó de les persones. Això què implicaria? Això implicaria que els esforços que normalment hem demanat durant any rere any als ciutadans, potser ara sí toca intentar ajudar. De quina forma ho plantegem nosaltres i creiem que a més és viable? Està bé que els impostos, diguéssim, no pugin, perquè jo crec que no hi ha ningú que pugui entendre que tenen que pujar ni els impostos ni els serveis que s'ofereixen. Estem en un moment realment de contenció. Plantejaria que la fiscalització més important, la verdadera càrrega que afecta 2.800 famílies, que és pràcticament a tot el municipi, que és l'IBI, ho sabem, també és el nostre ingrés principal, que aquesta vegada l'Ajuntament assumís el fet de recaudar alguna menys en favor que aquestes famílies que són contribuents, que han sigut contribuents durant tota la vida, al 2013 li donéssim el respiro. En quin volum i en quina quantitat ens semblaria lògic i assumible? Ens semblaria que poder equilibrar, si més no, l'increment que ha suposat l'IVA a les famílies, que és d'un 3%, és una proposta de reducció de l'impost de l'IBI acceptable. Això, ben segur, obligaria l'Ajuntament a fer una reestructuració pressupostària i d'una vegada per totes mirar en sèrio i de debò on reduïm despeses. Aquesta
Aquest és el nostre plantejament i no és sorpresa perquè ja ho vam anunciar a la primera comissió informativa, ja vam anunciar a la segona comissió, ho continuem dient avui, si es fa, queda sobre de la taula, amb la qual jo entenc que no tindria que quedar sobre de la taula perquè ja hi ha hagut temps prou per decidir, i el nostre vot és transparent, nosaltres votarem en contra de les ordenances fiscals. Ara, i segurament, si no arribem a aquests terminis que plantegem, doncs d'aquí una setmana. En qualsevol cas, tampoc podem negar la voluntat d'un grup a que el tema s'estudiï una mica més. Si es plantejarà